Si estàs embarassada o estàs pensant estar-ho, para atenció! Avui et donem 3 consells clau per cuidar la teva salut bucodental durant l'embaràs. Perquè sí, la boca també forma part de la teva salut i la del teu nadó. Fes una visita al dentista a l'inici de l'embaràs. Els canvis hormonals poden afectar les genives i augmentar el risc de gingivitis. El teu dentista valorarà el teu estat i t'ajudarà a prevenir problemes. Mantingues una higiene impecable. Renta't les dents 3 vegades al dia amb pasta fluorada. No t'oblidis del fil dental i si tens nàusees, espera una estona després de menjar abans de raspallar-te. Cuida la teva alimentació. Evita els sucres afegits i menja aliments rics en calci, vitamina D i fòsfor. Ajuden a protegir les dents, teves i del teu futur nadó. Un embaràs saludable comença també per una boca sana. I recorda consultar-ho sempre amb el teu dentista.